Hola, amics i amigues, soc David Salvador i des d'este puesto tan emblemàtic i tan important en la meva vida com és la meva classe d'educació primària, vull recordar-te que ja està a la venda la meva primera obra literària en llengua valenciana, titulada El gran viatge de Numeratró. El gran viatge de Numeratró és un llibre de literatura infantil i juvenil que conta la història d'un xicotet drac de les matemàtiques que viatja per tot el planeta Terra en busca dels números que li han sigut furtats per una rata penada anomenada Equatró. El llibre, a més de gaudir d'una lectura didàctica i pedagògica, el llibre també treballa una sèrie de continguts que estan presents en les àrees curriculars, com per exemple les ciències naturals, les ciències socials o les matemàtiques. També, totes aquelles persones que compren el llibre, els més menuts de la casa van a poder treballar un compendi d'activitats que estan incloses dins del llibre i que les van a poder treballar a soles, amb amics o inclús en família, per a treballar una sèrie d'aspectes que considere que són importants i rellevants a l'hora de llegir aquest llibre. A més de tot això, aneu a poder trobar al final del llibre una secció anomenada el Club dels Xicotets Dracs, el Club de los Pequeños Dragones, on tots els xiquets i totes les xiquetes que han llegit el meu llibre van a poder fer un dibuix, elaborar o escriure un final alternatiu al meu llibre o inclús enviar-me totes les històries noves de Numeratró que se li ocorrisca per a que jo puga afegir-les a la meva pàgina web www.davidsalvadorsaez.es. El gran viatge de Numeratró ja està a la venda en totes les llibreries de la Comunitat Valenciana i se pot demanar des de qualsevol llibreria d'Espanya i ve de la mà del grup editorial Sargantana i del sello NPQ Editores. El gran viatge de Numeratró ja està a la venda.